Apocalipsi, desastre assassí, el dia que es va obrir la Terra a totes les portades dels mitjans de comunicació del món després dels terratrèmols massius del 6 de febrer de 2023. Durant els últims 2 dies, s'han registrat més de 540 terratrèmols a la regió euromediterrània. Xifres impactants. El professor italià Carlo Dunioli, president de l'Institut Nacional de Geofísica i Vulcanologia, va assenyalar que la placa aràbiga s'ha mogut uns 3 metres en direcció nord-est i en direcció sud-oest en relació a la placa d'Anatòlia. Normalment, el moviment geològic sobre la zona és de 2 de mars mil·límetres per any. De vegades, després de forts terratrèmols, les plaques es poden moure de 3 a 30 centímetres. Ara tot va passar en poques desenes de segons, provocant aquest megacisme. Un altre fet interessant. La fortalesa de Gaziantep, a Turquia, va ser destruïda fins a la pols. Fa 2.000 anys que es mantenia de forma segura i va resistir tots els nombrosos terratrèmols de la zona i ara està destruïda. L'any 1939, a Turquia, a la mateixa regió, es va produir un terratrèmol de magnitud 7,8, però aquesta fortalesa va sobreviure. Va ser un altre tipus de magnitud 7,8 que l'última vegada, perquè la fortalesa va sobreviure allà, però aquesta vegada es va esfondrar de la mateixa magnitud. Potser el terratrèmol va tenir una magnitud completament diferent. Com nosaltres, per Chevalin, director de l'Institut de Teoria de Predicció de Terratrèmols i Geofísica Matemàtica de l'Acadèmia Russa de Ciències, va dubtar de les estimacions de magnitud. Va dir als mitjans de comunicació que un desplaçament de plaques de 3 metres és típic per als terratrèmols amb una magnitud de 9, mentre que al terratrèmol se li va assignar una magnitud de 7,8. La veritat se'ns està ocultant i les dades estan sent manipulades. Hem parlat detalladament sobre el frau amb dades del terratrèmol al Fòrum Internacional en línia Crisi Global. La nostra salvació està en la unitat, vegeu l'enllaç a la descripció. Ciutats senceres van ser escombrades en una nit. Literalment, en qüestió de moments, la gent va perdre el sostre sobre el seu cap i tots els seus béns adquirits, i molta gent va perdre les seves pròpies vides. És una gran tragèdia la pèrdua de milers de vides humanes que ja no es poden tornar. I què passarà demà? El nostre veritable enemic comú, el cerve climàtic, ataca des de tots els costats alhora i ni tan sols intentem resistir. Els cataclismes s'intensifiquen cada dia i continuen cobrant les vides de les persones. I mirem indiferents, permetent a l'enemic conquerir els nostres territoris i prendre vides humanes. Encara creus que no t'afecta? Estàs segur que seràs avisat, evacuat a un lloc segur, dotat del necessari i et compensaran els danys. Treu-te les ulleres de color rosa, mira els terratrèmols que s'han produït a Turquia. Desperta't! El perill ja està molt a prop. Avui, els serveis de rescat no estan preparats per als reptes climàtics actuals. S'enfronten a nous fenòmens potents i de gran escala, i les eines bàsiques que utilitzen no es canvien amb els anys, escales, serres, destrals, mànegues contra incendis, etc. Per afrontar eficaçment les conseqüències dels desastres naturals davant el canvi climàtic global, calen noves tecnologies. Ara ja hi ha solucions científiques i tècniques innovadores, però no s'apliquen perquè existim en el format consumista de la societat. Però molt aviat, en un moment, milers, milions i possiblement milers de milions de persones necessitaran ajuda. Estàs preparat per a això? No és un motiu real per pensar en el format en què vivim ara. No és aquest un motiu per construir una societat més humana i preparada per a qualsevol repte. Amics, és l'hora que hem de començar a actuar ara mateix. Ja sabeu, durant tot aquest temps estem intentant activament fer arribar el missatge a la humanitat, però ens enfrontem a un gran nombre de persones inerts. I sincerament, mai hauria pensat que és tan difícil salvar la humanitat. Per què les persones són tan inerts avui? És perquè simplement no saben quant de temps els queda i, per tant, no tenen pressa. Per tant, és extremadament important transmetre'ls informació sobre la progressió de tots els processos climàtics catastròfics i sobre la sortida real del col·lapse climàtic. El canvi en el format de la societat de consumista a creatiu. Totes les persones del planeta haurien de saber-ho, aquesta és l'única manera. En cas contrari, simplement no tindrem temps de fer res. I per això ara fem una crida a totes les persones que volen viure, que volen que visquin els seus nets i besnets. No podem aturar la progressió dels cataclismes climàtics pel nostre compte, i nosaltres mateixos tampoc podrem fer arribar el missatge a tothom. No té sentit posar l'esperança en els polítics, que aquests es posaran d'acord i faran alguna cosa. La gent ha de començar a parlar-ne.
És necessari que tu i jo transmetem aquesta informació a tots els mitjans de comunicació, a cadascun dels 8.000 milions de persones que viuen a la Terra. Aquesta és l'única possibilitat que veiem ara. Tenim la possibilitat de deixar un planeta tan mort com Mart, però també tenim l'oportunitat de salvar el planeta. I mira ara mateix, quan parlem amb vosaltres, ara mateix el nostre planeta, al llarg de noves falles que es formen a causa dels terratrèmols, el magma s'està fent camí cap a la superfície. Aquest procés és bastant ràpid. Aquest és un fet amb el qual estem vivint des de fa més d'una dècada, i a partir d'ara vosaltres haureu de conviure amb això també. Perquè ara enteneu que això és realment una bomba apocalíptica del dia del judici final amb un rellotge. I mira ara també enteneu que l'única solució per a nosaltres com a civilització és la societat creativa. I tothom ho hauria de saber. Aquí, cada segon de la nostra inacció redueix les nostres possibilitats de salvació. Avui l'elecció és teva. I mentrestant encara tenim l'oportunitat de capgirar el rumb a favor de tota la humanitat. Hem d'actuar. L'única oportunitat de sobreviure és unir-se i realitzar la societat creativa, la base de la qual és el valor de la vida de cada persona. Una societat creativa és una societat segura, amb cura per a tothom. El més important aquí i ara és la vostra participació.